Informació. L'oratge. Imatges de les primeres hores del matí, així al nostre municipi d'Ondara, un dia en el que, de fet, el sol serà protagonista i la tranquil·litat serà absoluta, i és que avui serà fins i tot el dia més calorós de la setmana, on les màximes poden arribar als 28 graus en alguns moments, especialment al centre del dia. En l'imatge del satèl·lit Meteosat es pot apreciar com, de fet, els núvols són poc importants sobre la península Ibèrica. Ens trobem dins d'una àrea anticiclònica que fa que les borrasques i pertorbacions viatgen per llatituds més altes a les nostres. La previsió per avui al nostre municipi en conjunt parlarem d'un dia dominat per el sol. El fet més significatiu serà el lleuger vent de ponent que bufarà, que farà que les temperatures pugen, fins i tot arribant als 28-29 graus en alguns punts de la comarca. Per a demà, pocs canvis a destacar. El fet més significatiu serà el descens de la temperatura. Com que el vent ja no bufarà de ponent, sembla que la temperatura baixarà, situant-se entre 25 i 26 graus, valors agradables, especialment al centre del dia. De cara als propers dies, poques novetats. Divendres continuarem amb predomini del cel poc ennuvolat, tornarà a ser el sol el protagonista, amb unes temperatures que en principi no se preveuen que canvien massa. En vistes al cap de setmana, sembla que dissabte tindríem més núvols, i és que ens passaria un front de núvols provinent del ponent, prou dèbil, no deixaria precipitacions, les temperatures es mantindrien sense grans canvis. Diumenge tornaria a imposar-se el sol, amb unes temperatures que tampoc van a patir massa canvis.